vosaltres sabeu que alguns d'aquests edificis els tenim aquí de punt de xamba, per exemple, en aquest mateix que estem, probablement s'hi haurien d'haver fet uns pisos, però la mobilització ciutadana, l'interès de la gent ha fet que això es conservés. I es conservés malgrat que, en principi, no hi ha uns edificis funcionals. Avui en dia podem fer un museu amb un edifici especialment pensat aquest o una església més confortable, però els conservem perquè pensem que són elements que tenen un interès històric, social, cultural, artístic, que val la pena mantenir-ho per nosaltres i per les generacions que han de venir. Si us ensenyo això altre, que no té res a veure amb cap edifici en principi, no us fixeu ni en les escales ni en la paret, no sé si algú sap on està això o què és això. Algú sap, aquí els aquí presents? Això està, aquest talús que veieu aquí, aquest talús, aquest desnivell, que veieu. Se'm sent si parlo de taulets? Sí? Si veieu aquest desnivell, aquí sobre hi ha el làser, perdó. Aquest desnivell, aquí hi ha més cases, i aquí hi ha el Museu de la Ciència i aquí hi ha el Centre Cultural. Què fa aquest desnivell al mig de Terrassa? Com és que hi ha aquest penya-segat aquí al mig? Bé, això ens marca el desnivell d'un torrent, del torrent d'en Pere Parres, que anava a desembocar a la riera del Palau, el torrent del Palau. I aquesta estructura, aquest senzill desnivell, no és un edifici, no és tampoc plantes, és geologia. I ens estem donant i estem veient com unes restes del que era una estructura geològica, en aquest cas el talús d'un torrent, ens està ensenyant alguna d'història, alguna del que va passar a Terrassa, alguna de la seva estructura, i possiblement això té algun tipus de valor. Potser això s'hauria de conservar, no ho sé, però és una informació que tenim aquí i és geològica. Llavors, bé, hi ha un concepte que no s'uniteja gaire a l'hora de parlar de patrimoni, parlem del patrimoni arquitectònic, del patrimoni de les plantes, del patrimoni natural, i dintre del patrimoni natural hi hauria un patrimoni que és el patrimoni geològic, que està definit d'una manera molt recent, a Occitània l'any 91, que és com el conjunt de recursos naturals en general no renovables, siguin formacions d'estructures geològiques, formes de terreny, jaciments paleontològics i minològics que permeten reconèixer, estudiar i interpretar la història geològica de la Terra i els processos que l'han modelat fins ara a la seva actual configuració. Això és el que defineix patrimoni geològic. A Terrassa en tenim de patrimoni geològic? Doncs fixeu-vos-hi. És per això, el terme de Terrassa és aquesta línia vermella, i això és el mapa geològic de Terrassa. Encara que no sigueu geòlegs, algú pot dir, carai, quantes coloraines, marró, vermell, aquí Terrassa és això, taronja, aquest gris, l'emplenat, molta aquesta part, algú dirà, mira, això són les muntanyes com es diu ara, de les Martines, per aquí, etc., les Pedritxes, l'Obac. Intuïtivament, encara que no sabíem què hi ha del cert, només pel fet que hi havia tantes coloraines ja podem intuir que hi ha el que se'n diu geodiversitat, molta varietat de coses. I si hi ha molta varietat de coses, hi ha la possibilitat de trobar moltes coses que siguin interessants. Per exemple, patrimoni geològic. Hi ha patrimoni geològic ja catalogat dintre de Terrassa? Doncs fa uns anys la Generalitat de Catalunya, entre l'any 2001 i 2004, va fer una catalogació dels principals espais d'interès geològic de Catalunya i en va catalogar un 100 i pico. D'aquests 100 i pico, hi ha 3 que en part o en la seva totalitat estan dintre de Terrassa. Un és la zona de Sant Llorenç i l'Obac, aquí dalt. Una subzona d'aquest parc de Sant Llorenç són les Pedritxes, que hi ha unes roques volcàniques superinteressants, volcàniques, això sempre agrada. I aquí a la zona de les Martines, de Montagut, tenim el que se'n diu la successió miocena de les fonts de Terrassa Montagut i que són molt valuoses perquè han aportat restes paleontològiques molt importants de grans mamífers. Però, clar, aquestes són les coses que ha catalogat la Generalitat. La Generalitat agafa com a marc de referència tot Catalunya. Hi ha més coses.
Llavors ja hauríem d'entrar en detall. No centrat en detall el que hi ha geològicament de patrimoni a Terrassa, i és una cosa, com deia a la presentació, que jo més o menys estic intentant fer estones lliures i que es penso que un any ho acabaré. Només 3 cosetes que ja s'acaba a l'exposició. Si recordeu la referència inicial, el que era el patrimoni geològic, a l'hora de catalogar el que jo pugui trobar, he de tenir en compte una sèrie de punts. La primera és que aquest patrimoni geològic no té per què ser bonic. Només que tingui valor científic ja està bé. La Sant Llorenç és molt bonic, però aquestes graderes de Camp Poal no són gaire boniques, però en canvi estan plenes de fauna i d'estructures geològiques que ens parlen del passat i ens porten informació molt valuosa. I per tant, això ho hem de considerar i tenir en compte. De vegades no és que sigui que portin, això són les foradades, això és dintre el tema de Terrassa, no és que portin una informació científica molt rellevant, però són bonics de veure, permet explicar molt bé, per exemple, les capes, les coves, com es formaven, i com té un valor didàctic i divulgatiu, el comú de nosaltres pot anar-ho, algú li pot explicar i ho pot entendre, també val la pena considerar i conservar-ho. Després també el patrimoni geològic té una cosa molt important que enllaça amb el que explicarà després la Gemma i el Joan, i és que també té un valor cultural. El fet que jo sapiguem el patrimoni geològic que hi ha a Terrassa, jo pugui conèixer com està configurat, quina història ha tingut, això forma part de la cultura de com allò a terrassenc, de poder entendre i explicar què hi ha. Per exemple, això és una pedrera que està als peus del Perrotet, que està als peus de Can Candi. Aquí es portava un conglomerat duríssim i que, si mirem alguns edificis antics de Terrassa, veureu que estan formats en blocs d'aquests. I per tant, aquesta pedrera, que és antiquíssima, ens està portant també informació cultural, arqueològica, històrica i geològica. I per últim, el patrimoni geològic és un recurs no renovable. O sigui que si no hi és, s'ha acabat. O sigui, per exemple, jo puc posar en perill d'extinció al mig, però mentre encara tinc una petita població més o menys viable, puc intentar fer mans i mànigues perquè això pervisqui el temps. Però aquest jaciment, que això actualment és un jaciment paleontològic que està actualment al Parc Vallès, aquesta foto és de l'any 85, a Can Xofresa, ja del que hi havia aquí no en sabem ni en tenim cap més informació. Aquí aquest senyor d'aquí, perquè aquest senyor d'aquí és el senyor Marc Bolada en Quebec. I per part meva ja està.